Consciència fonològica, la vocal I. I. No acabe de tancar les dents. I. Escoltem i repetim les paraules que comencen per I. Indi. Illa. Imatge. Imant. Ivers. Imprimir. Immens. Iguals. Idea. Iguana. Incendi. Itàlia. Interrogació. Yo-yo. Insecte. Iogurt. Iglú. Yayos. Infermera. I ara vosaltres a soles. Què són les següents imatges?